Si sou dels que us agrada fer punt de creu o maquetes o qualsevol altra activitat de caire manual, segur que avui ens entendrem. El periodista Dan Martín proposa en el seu darrer llibre titulat Mans la manualitat, la lentitud, la tranquil·litat i el caràcter, així com la necessitat d'aturar-nos un moment i reflexionar sobre qui som i on anem. I ho fem a partir de les mans. Dan Martín, molt bon dia, benvingut. Bon dia, moltíssimes gràcies. El que passa és que pot semblar una mica contradictori parlar de la importància de tornar a allò que és manual en un moment en el que estem envoltat de ginys, en què els nens aprenen a escriure damunt d'una tauleta abans que no pas dels quaderns Rubio, dels quals, a més, em fas apologia dins del llibre. Sí, a més ho faig una mica a contracor perquè tots els hem odiat, aquests quaderns de petits, Però resulta que tenen una utilitat. A veure, el llibre, sí que és veritat que precisament el llibre el que fa és intentar aconseguir que reflexionem una mica sobre cap a on anem, sobre on som, i sobre si el lloc cap a on anem és el lloc correcte, adequat, o sobretot si és humà el lloc on anem, no? I, clar, estem tots tan enganxats a les pantalles, als smartphones, a les tauletes, i fem anar tant els dits que potser val la pena dir un moment, i això de les mans, per què no ho fem servir tant, si ho hem fet servir durant 150.000 anys, no? Per què és tan important fer servir les mans? Perquè no és banal. Bé, és que és fonamental per una qüestió, perquè les mans ens han fet el que som, ens han contribuït a crear la nostra intel·ligència, han contribuït a fer la nostra creativitat, també tenen molt a veure amb el desenvolupament del llenguatge, i a més serveixen per establir una connexió cervell, a través del cervell amb l'exterior, cervell-mans, que té moltíssimes utilitats terapèutiques. A banda de relaxar-nos, les activitats manuals ens relaxen i ens centren i ens fan una mica més feliços, però és que a banda de tot això tenen un impacte directe sobre el cervell. De fet, la majoria d'estudis consideren que fer una feina manual creativa amb propòsit és exactament el mateix, s'aconsegueix el mateix que meditant. I això és molt potent. Jo volia investigar per què això era així. I d'aquí el llibre. Un llibre que parla, d'entre algunes de les dèries de l'Adam Martín, d'aquesta necessitat a vegades compulsiva, que no només té l'Adam, de comprar una llibreta nova i començar a escriure els principis de qualsevol nova aventura i veure el paper escrit. És a dir, per molt que siguem animals ja gairebé digitalitzats, no serem nadius, però vaja, Déu-n'hi-do, estem prou assimilats, aquesta necessitat de la llibreta nova, de veure la teva escriptura, de retrobar-te amb la teva lletra, hi ha una connexió diferent i, a més, no és una qüestió de manies personals, perquè em penso que jo també la comparteixo, sinó realment que està demostrat científicament que hi ha un lligam, una connexió entre la mà i el cervell. Exacte. La qüestió és aquesta. Quan fem servir els dits per teclejar amb una pantalla o quan fem servir els dits per fer anar una tablet, estem fent servir una zona determinada del cervell, molt petita, a més a més. En canvi, quan estem llegint d'un paper que existeix, que podem tocar, i sobretot quan podem escriure i fer anar la mà per escriure lletres, estem fent servir més zones del cervell que fan que ens recordem millor i que tinguem més salut mental. I això és una cosa que està demostrada científicament. I és una llàstima que en el context actual això els mestres i els pedagogs i les escoles tendeixin a oblidar-ho i donin sobretot preferència a les coses digitals, que estan molt bé, que són molt útils i que les hem d'aprendre, però que no podem deixar de banda l'altre, no? Escriure és una de les accions que es reivindiquen des del llibre, però també coses tan simples i tan complexes com fer una truita o posar un disc. Sí, en el llibre, a banda dels capítols que són més de divulgació estricta i que m'han portat molta feina, per cert, per mirar de ser el màxim de rigorós i decorat possible, a marge d'això hi ha el que al llibre en dic interludis, que són petits exercicis que alguns són divertits, altres són més literaris i que tenen a veure amb això, fer activitats amb les mans. Hi ha un interludi que és senzillament mira't les mans, no? Mira les mans i valora-les pel que són, no perquè t'han fet com ets. I després hi ha un petit exercici de mindfulness que s'ha posat tan de moda ara, que no és res més que una tècnica de meditació, però mentre fem una truita, és a dir, fer una truita de manera conscient, saps? És una cosa que... Clar, la gent diu, què vol dir fer una truita de manera conscient? Doncs vol dir fer una cosa només alhora, fer només la truita, perquè si et fixes, quan estem, no sé, cuinant, estem també parlant per telèfon, o parlant amb no sé qui, o escoltant la ràdio, i a més estem fent no sé què. Tot això, tota aquesta multitasca, de la qual ens sentim tan orgullosos, resulta que, segons els neuròlegs, és fatal pel nostre cervell, perquè fa que no estiguem presents en el moment, però fa que al final, clar, si no estàs present en el moment,
doncs no recordes la meitat de les coses que fas i no hi ets en la meitat de les coses que fas, que és la pena, no? Al final, la majoria de nosaltres arribem al final del dia, no? I dius, a veure, ui, què he fet? Què he creat? I dius, no, m'he llevat, he portat els crios al col·le, he treballat, he dinat, m'he barallat amb el jefe, he anat al gimnàs, i ha passat el dia. I he creat alguna cosa? Doncs no. I jo, gràcies al llibre, he descobert que la feina creativa és inherent a l'ésser humà. És a dir, no hi ha persones que són creatives i altres que no. Tots tenim aquest gen o aquesta part del cervell que necessita la creativitat per manifestar-se com a ésser humà. I no parlo de ser Picasso, ni de... No cal. No cal, no. Fer un cendrer de fang és ser creatiu, saps? El nostre gen evolutiu està basat en això, en ser creatius i en ser creatius per ajudar la nostra tribu, el nostre entorn. Ser creatius amb una utilitat social, no? Fer eines que siguin útils per millorar el nostre entorn. I això és el que ens ha fet humans. I això ho estem perdent. Aquest és un llibre que més et reconcilia una mica amb aquesta part més infantil, moltes vegades. En certa manera és com tornar a ser un nen, però un nen de veritat. Sí, clar, exacte. A mesura que et vas fent gran vas posant capes i capes de restriccions, de coses que no es poden fer, de prejudicis, de limitacions, i clar, quan tu veus una criatura que es pot passar 3 hores amb un pinzell i 4 colors, al final jo crec que tots ho envegem una mica, no? Perquè estan com saps, allò, centrats només en una sola cosa i es veus feliços, però d'una felicitat molt simple, no gens complexa com la que busquem els adults, no? I sí que en el fons també és això, no? És recuperar una mica el nen que portem a dins, sense oblidar l'adult, de la mateixa manera que hem de recuperar la teràpia manual o les tècniques manuals sense perdre la digital, que també està molt bé, i la tecnologia, no? Doncs qui vulgui redescobrir el poder de les mans doncs té una bona oportunitat de fer-ho, no només des d'aquest punt de vista més científic, més de divulgació que inclou el llibre, sinó també d'aquesta altra vessant que ens reconcilia en certa manera amb aquest nen que som i amb aquesta connexió que tenim entre les mans i el cervell que sembla que a vegades deixem escapar en algunes ocasions. Adam Martín signa aquest llibre, es diu Mans, una reivindicació de la vida manual, un llibre doncs, que nosaltres recomanem especialment avui des del Ningú és perfecte i que podeu trobar doncs, fàcilment en la col·lecció Pòrtic. Moltíssimes gràcies, Adam, per ser avui amb nosaltres. Una abraçada. Moltíssimes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé. Fins molt aviat.